En aquest any 2020 es complís un quart de segle des que la ciutat d'Alcoi va perdre un dels seus artistes més coneguts i icònics. Defensor incansable de la llengua valenciana, músic, compositor, actor i un llarg seguit d'altres passions caracteritzaven a l'enyorat Ovidi Montllor. El 1995 va partir de vacances i des de llavors Alcoi el recorda com a un dels seus referents, especialment en la vessant musical. Tant és així que Ovidi Montllor dona nom als principals premis autonòmics de la música en valencià que s'entreguen anualment. Habitualment, aquest esdeveniment té lloc a València, d'on només ha eixit dues vegades al llarg dels seus 15 anys d'història. Totes dues han sigut a terres castellonenques, però mai a la província d'Alacant, fins en guany. La ciutat natal de l'Ovidi, Alcoi, acollirà la 15 edició dels premis que reben el nom de l'artista alcoià. ...serà al novembre, concretament el dia 8... ...a la principal infraestructura cultural de la ciutat, el Teatre Calderón. Toda una gala que tindrà un marcat caràcter alcoià... ...ja que seran dos alcoians, l'humorista Xavi Castillo... ...i la periodista Amàlia Garrigós, els encarregats de conduir l'espectacle. A més, la banda sonora que acompanyarà a la gala... ...estarà a càrrec de grups i cantants alcoians... ...que versionaran temes d'Ovidi per a ambientar l'entrega dels guardons... En principi, el públic podrà accedir a la gala, tot i que pel moment es desconeix si ho faran mitjançant d'invitació o comprant la pertinent d'entrada. L'arribada dels Premis Ovidi Montllor de la Música en València a la ciutat d'Alcoi respon a l'efemèride dels 25 anys de la mort de l'artista, un aniversari que ha provocat la posada en marxa d'una programació especial per part del col·lectiu Ovidi Montllor, que convoca habitualment els Premis. Entre els esdeveniments previstos es troben concerts per tota la comunitat valenciana amb grups que versionen a l'Ovidi, així com gravacions de discs en homenatge a l'artista El L'objectiu és reconèixer el que Ovidi Montllor va suposar per a donar visibilitat i divulgar el valencià mitjançant la música i tantes altres disciplines artístiques en les que va participar en vida.